Benvolgudes i benvolguts a l'habitual cita dels divendres davant de la presó de Tarragona per demanar la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn de l'exili del govern legítim de Catalunya. Recordem a totes les persones assistents que a la ciutat de Tarragona disposeu de 7 CDRs on podeu apuntar-vos i participar. En acabar l'acte, us podem donar un flyer amb les adreces on podeu contactar amb el vostre CDR més proper. Us assegurem que l'objectiu d'aquests comitès és aconseguir la República Catalana d'una forma efectiva i no estar a favor de pactes autonomistes. El poble va votar República el dia 1 d'octubre i això és el que volem, el que volen. Els CDRs no són persones violentes, ni són terroristes, tot el contrari. Són persones de pau que creuen en la democràcia i el dret a decidir i que lluiten per defensar el mandat del poble. Us recordem que aquí davant teniu el que anomenem la caixa de resistència, que serveix per fer front a possibles casos de denúncies, multes i pagaments de rescats al gobierno d'Espanya. Anirem passant la guardiola per si algú pot col·laborar. También queremos dar nuestro apoyo al Comité del Movimiento Popular del RIF y a todas las personas encarceladas por motivos políticos en el mundo. También donem el nuestro suport a todas las personas que el gobierno está portant a judicis per temes polítics o privant la llibertat d'expressió i que amenacen en tancar la presó, com poden ser els nostres polítics, els CDRs, els rappers, els joves del Sasua i artistes, entre d'altres. Tant els CDRs com qualsevol persona, amb dos dits de front, rebutgem la sentència a la manada que condemna a 5 joves sevillans, un d'ells militar i un altre guàrdia civil, a 9 anys de presó per abús sexual, però els absolen d'agressió. No és abús, és violació.